Hola, bona nit. Tenen les 4 i el cor de la Safor s'ha parat el temps. Una gran explosió s'ha escoltat i s'ha vist a desenes de quilòmetres. La pirotècnia Germans Borredà ha saltat pels aires, literalment. El balanç que podria créixer, 5 morts identificats, 3 homes i una dona. Hi ha 2 desapareguts i també hi ha algunes persones ferides, entre elles 3 molt greus. Este era el moment en què traslladaven a un dels ferits més greus de l'Hospital de Gandia a la C de València. I aquestes imatges han sigut gravades minuts després de l'explosió pels equips dels servicis informatius de Canal 9. Diversos videoaficionats han sigut notaris del drama, a Beniarjó o a Oliva. I anem una volta més a l'escenari dels fets, un poblet de 1.400 habitants a poc més de 5 quilòmetres de Gandia. Este mapa indica la distància des d'on s'ha escoltat l'explosió. Alguns veïns de Xeraco han cridat a esta redacció per indicar que ells han sentit l'esclat a 24 quilòmetres de distància. Ampliarem de seguida esta notícia. Paradoxes del destí, esta explosió té lloc 48 hores després que un barri sencer de la ciutat d'Ensende quedara arrasat per un altre desastre pirotècnic. Ha sigut a Holanda. Creix la magnitud de la tragèdia. Hi ha 200 desapareguts i moltes de les 20 víctimes mortals que provocà l'explosió d'un magatzem il·legal de focs d'artifici continuen sense ser identificades. L'escàndol polític no ha fet més que començar. Ningú s'explica l'existència d'un autèntic polvorí al centre urbà d'una ciutat. Més coses. Escòcia s'inspira en el model autonòmic de la Comunitat Valenciana. El president de la Generalitat explica al ministre britànic per a Escòcia, John Reid, el sistema de finançament autonòmic espanyol. Eduardo Zaplana ha dit esta vesprada que no farà remodelació del seu govern i que només es limitarà a ocupar la vacant deixada per Carmen Mas. El casalot de 3.000 quilos trobat al port de València es convertirà en peça de museu. Els biòlegs li faran demà la necròpsia, que tot indica que la mort de l'animal es deu a causes naturals. Tots els militants que vulguin podran optar a ser secretari general del PSOE en el pròxim congrés, però no tots tindran el suport logístic del partit. Els candidats admesos hauran d'aportar el suport d'una federació o d'un corrent del partit. 4 morts per la nova intifada. Centenars de palestins s'enfronten a l'exèrcit per a la celebració del Nakba, el gran desastre el dia que nasqué l'estat d'Israel. I ja 100 dies que acaba la Lliga apareix el fantasma dels maletins. El món del futbol alerta davant les combinacions. Al Barça li interessa que guanyi l'Espanyol, al Deport el valencià que guanya l'Atlètic a l'Alavés en el duel dels bascos. I continua sent notícia el tema estrella del cap de setmana, les entrades de París. Esta vesprada, nova polèmica, malestar entre les penyes del València. Només hi ha 12 entrades per a cadascuna. Però anem a la notícia de la jornada, perquè la pirotècnia és una pràctica arrelada en la cultura dels valencians que ens proporciona alegries i també, i este és el cas, lamentables desgràcies. Rafael Cofer, pocs minuts després de les 4. Caos, dolor i mort. Era el moment en què una ambulància s'emportava un dels ferits per la bomba pirotècnica que minuts abans sobresaltava al cor de la Safor. Així, com veuen, ha quedat la pirotècnia Germans Borredà, ha saltat pels aires, i no és una metàfora. S'ha convertit en fum. Notícies confirmades, recordem, hi ha 5 víctimes mortals, 7 ferits i 2 desapareguts. El segon escenari de la notícia és l'hospital, des de Gandia i la C de València. A 24 quilòmetres s'ha sentit l'explosió, des de Xeraco concretament. I a partir d'ara polsarem tots els punts de la notícia que ens ha sobresaltat a tots esta vesprada. El tràgic carrusel d'estos fets comença a Rafael Cofer i en directe des del dantesc escenari d'esta tragèdia ens informa Matilde Alcaraz. Matilde, bona nit. Hola, bona nit, Lluís. Bona nit a tots. Mati, quina és l'última hora i sobretot se saben ja les causes d'este drama, d'esta tragèdia? L'última hora és, Lluís, confirmar aquestes xifres que heu donat de 5 persones mortes esta vesprada ací, a les 4:50, a la pirotècnia Hermanos Borredà de Rafael Cofer. 5 persones que han mort ací a l'acte, quan han fet explosió les casetes d'esta pirotècnia. Són 3 homes i una dona, i parlem, són 4, perquè són els 4 que estan identificats, queda encara una persona per identificar. 3 homes de Rafael Cofer i una dona de Pego. Hi ha 8 ferits, també. Un d'ells està molt greu i està en l'Hospital La Fe de València. I 2 persones més de les que
que no se sap res, dos persones que estan il·localitzables. Veuen vostè imatges d'un vídeo aficionat. Hem de dir-los que així, al llarg de la vesprada, hem estat els equips de Canal 9 i ha sigut molta la gent que voluntàriament ha vingut a oferir-nos les seues imatges, les imatges que havien gravat d'aixòs moments de l'explosió i dels moments posteriors. Les imatges que vostès estan veient ara en aquests moments en les seues pantalles. I hem d'agrair a tota la gent ixa que ha vingut així a oferir-nos aixòs imatges, perquè gràcies a ells tenim unes imatges d'excepció, unes imatges d'un moment horrible, d'un moment de dolor i de commoció, perquè així la comarca de la Safor està tota commocionada. Tots, des de 20 quilòmetres a la redona, han escoltat l'explosió. Hem parlat d'eixes dos persones que encara no se sap res d'elles, i per a respondre's eixa pregunta i altres incògnites que hi ha hagut així al llarg de la vesprada, està amb nosaltres el conseller Serafín Castellano. Bona nit, conseller. Molt bona nit. Primer que res, se sap alguna cosa d'eixes dos persones que, de les que no se sabia res, hi havia gossos ensinistrats buscant-les? Sí. Afortunadament ja n'hi ha una persona localitzada i, per tant, en aquests moments, a part les dates que han dit que són les correctes, sols n'hi ha una persona que no està localitzada i que, per tant, encara està desapareguda. Però de les dues ja n'han trobat una. Com està aquesta persona? Estava perfectament i per tant, en aquest sentit, però, bueno, des de la gravetat, han pogut recuperar una persona més. He de fer-li dues preguntes importantíssimes. Vostè ha estat ací des de primera hora, o quasi des de les 4:30, només conèixer la notícia. Ha estat al peu del canó informant-nos contínuament de totes les novetats. Però hi ha una pregunta que hem de saber si ja té resposta, i és si sabem les causes d'aquesta explosió i quant material pirotècnic hi havia. Sí, mire, vostè, la prioritat, quan s'ha conformat tot el SECOPI per a coordinar tots els treballs de l'emergència, ha sigut pues, donar suport als ferits, localitzar a les persones fallescudes i evitar que n'hi hagueren noves explosions en l'àrea del sinistre. I en aquest sentit s'estem centrant, de fet estem mirant la possibilitat de poder treballar a lo llarg de tota la nit, poder llevar els escombros i inclús poder localitzar per si poder haver algun tipus més de persones que esperem pues, que no siga així i per tant estem ara fent tot el dispositiu per a seguir treballant al llarg de tota la nit i poder deixar ja la situació dins de la normalitat possible perquè no n'hi hagin més accidents ni n'hi hagin més explosions. Ixa és la prioritat que tenim en aquests moments i després també se ficaran lògicament els tècnics especialistes per a estudiar quines han sigut les causes del sinistre. Això podrem saber-ho demà o els dies posteriors. Efectivament, una vegada estigui elaborat l'informe tècnic podrem dir ja i explicar a tots quines han sigut les causes del sinistre. La pirotècnia Hermanos Borredà tenia tots els permisos en regla? Pareixer que sí, que estava legalitzat, però ja dic que això, mentre estan fent-se totes les averiguacions i tots els informes, pues, també en l'informe de conclusions finals ja se donarà a conèixer tot aquest tipus de dates, que també, lògicament, pues, anirà lligat a les causes. No? Pareixer una apreciació prematura, no? Però pareixer que sí que tenia l'empresa legalitzada. Cal que n'hi ha que confirmar-ho, lògicament, en tots els informes que se realitzen. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en directe, conseller, molt amable, i gràcies per estar informant-nos de tota aquesta última hora al llarg de la vesprada. Gràcies. Eren les paraules del conseller Serafín Castellano, ho han escoltat vostès. D'aquestes dues persones que hem dit que estaven il·localitzables, una ja l'han trobada i està bé. Així que només queda una persona per localitzar. Però hi ha encara dubtes perquè no se sabia quanta gent hi havia treballat en els moments de l'explosió i també se sap que n'hi havia gent que havia vingut a comprar material pirotècnic. Algunes incògnites de les quals les anirem informant en successius avanços informatius. Només dir-los ja per acabar que aquesta tragèdia té una coincidix amb el temps, amb una altra molt, molt greu que ha ocorregut a Holanda dissabte passat, i és una tràgica casualitat. Morien 20 persones, hi ha 200 desapareguts i 600 ferits. Així, a Rafelcofer podem dir-los que han mort 5 persones esta vesprada en una explosió pirotècnica. De moment és tot. Molt bona nit. Gràcies, Matilde. Bona nit. D'aquesta catàstrofe d'Holanda pararem d'ací uns minuts. Esta és l'última hora esperançadora, encara que siga una xicoteta dosi, però anem a fer repàs a una vesprada fatídica a la comarca de la Safor. Una columna de fum ha sigut com el testimoni, el senyal d'alguna cosa molt greu. Esta és la crònica dels fets. Del soroll de la tragèdia al silenci de la mort. Ha sigut una vesprada calorosa i desgraciada a Rafelcofer. Eren les 4 de la vesprada quan una caseta de la pirotècnia Hermanos Borredà ha explotat. No ha fet falta avisar ningú. L'horrible soroll era prou per imaginar-se el que després s'ha confirmat, una tragèdia que augmentava per minuts. Els que estaven més a prop han intentat evacuar alguns ferits i han viscut moments de pànic. La pólvora ha esclatat sense parar. La muntanya on hi havia més polvorins s'ha incendiat. No es podia entrar a salvar ningú. Els morts els han recollit després. Fes foc, hi havia de la gent que encara anava a córrer,
que pegant a fugir i que salvaren ells. Jo ja no sé res més. Ja, ni sé que n'hi havien 4 o 5 persones més a l'altra part de la fàbrica i ara m'han acabat de dir que per lo menos 3 o 4, que són els que quedaven, no sé si faltarà algú més o què, de moment estan cremats, però que estan vius. No se descarta por el desescómulo que se está realizando y por algunos heridos que han salido, pues que pueda aumentar ese número de víctimas. Les forces de seguretat han treballat durant tota la vesprada, primer per a intentar evitar que l'incendi s'escampara per tota la muntanya i després per intentar recuperar els cossos dels treballadors de la pirotècnia. Els minuts jugaven en contra de l'esperança. Dins de l'infern era difícil trobar supervivents. Era un secret de domini públic. El que ningú no sap encara és la causa d'este horrible accident. No sabem si ha sigut una errada humana, no sabem si la causa és alguna màquina, no sabem si la calor ha tingut res a veure. A les 9 de la nit, la veritat és que l'únic que sabem és que almenys 5 treballadors han mort, que 2 han desaparegut i que la família els plora. Les restes que veuen darrere de mi és el que queda de la pirotècnia Germans Borredà. A les 4 de la vesprada, diferents explosions han arrasat esta empresa familiar. A les poblacions pròximes, tots pensaven que es tractava d'un terratrèmol. Ha retombat tot, com si haguera fet un terremoto d'aixòs grans, igual, terremoto ha fet. Les cases temblaven tots, una cosa... Increïble, això ja ha passat una vegada, que es va encendre una vegada, però com avui... En el 93, però com avui, no. Jo estava mirant la tele i la quilla tremolava i botava. Una cosa terrible, jo en si ja m'ho he pensat. Dic, això és el polvorí. La primera troca que he fet, en si ho he pensat. Com és família meva, és el germà meu, l'amo principal, sempre he tingut jo la idea del polvorí, del polvorí. Només he sentit un tro de no res, en això, pum, el polvorí. Notat com si un avió haguera traspassat la barrera del sonido en un primer moment. Després han pensat en un terratrèmol, també. I ja, quan hem començat a sentir les carcasses, ha sigut quan ens hem adonat que era el polvorí. Als carrers de Rafelcofer es podien veure els efectes de l'explosió. Vidres trencats, persianes deformades, fins i tot clevills a l'interior de les vivendes. És el cas d'esta alqueria pròxima a la pirotècnia afectada. I així de treballar com ha vist en tot el fregau este. Entonces, pues, com podran veure, els mals de l'onda expansiva pues, han arribat a cedir la casa, han obert la porta, això, han arrencat inclús els ferros i dalt arrencat les finestres, ha obert aquesta finestra també d'allí. Vamos, el que es veu, mal n'hi ha, però el mal real està allí, en la pirotècnica. El camp de futbol s'ha convertit en centre d'operacions per als equips de rescat. Les ambulàncies han traslladat els ferits fins ací, des d'on després han sigut evacuats amb els helicòpters de la Generalitat. S'han viscut moments de confusió entre els familiars dels treballadors de la pirotècnia. Material per a la festa que el destí ha volgut que es convertisca en substància letal, la pirotècnia. La faceta més dramàtica, una volta més, les víctimes. Recordem-ho, hi ha 5 morts, però hi ha molts més ferits. Hospital de Gandia, Carme Bor, bona nit. Hola, bona nit. Carme, com estan els ferits i, sobretot, com estan les famílies? Bé, fa escassament mitja hora que ha conclòs una primera roda de premsa que s'ha donat ací a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia i ha sigut el mateix conseller de Sanitat, José Emilio Cervera, el que ha sigut l'encarregat de confirmar aquestes xifres. 5 persones mortes, 3 d'elles han ingressat cadàvers ací a aquest mateix hospital de la Safor i 3 persones ferides greus. Un d'ells, un home, que és el que està pitjor perquè ja que té aproximadament el 100% del cos cremat ha sigut traslladat a la unitat de cremats de l'Hospital La Fe de València. Una dona ha sigut així operada i ara s'ha traslladat a l'Hospital de la Ribera a presentar fractura de maluc i sacre. I una altra dona està ingressada així, a l'Hospital de Gandia, amb múltiples hematomes per tot el cos. Cal dir que altres 5 persones han sigut ateses així a primera hora de la vesprada, però han sigut donades d'alta, ja que no presentaven cap lesió important. La majoria, això sí, eren dones. Durant tota la vesprada, a l'Hospital Francesc de Borja ha sigut una activitat incessant, un anar i vindre d'ambulàncies amb
persones ferides i sobretot amb aquests familiars que volien saber en aquests moments primers de confusió. Tant és així que la direcció d'aquest hospital, d'aquest centre hospitalari, ha establert un servici d'atenció, un servici d'urgència, d'atenció als familiars, veïns i amics dels ferits en aquesta explosió. I moltes d'aquests familiars encara estan així al sota d'aquest hospital per a saber què és el que ha passat i per a saber també com estan evolucionant els ferits. El conseller de Sanitat ha insistit molt en que és un primer anàlisi, però és canviant, perquè podia canviar en les pròximes hores segons vaja evolucionant l'estat dels ferits. Insistim, la persona que està en l'hospital La Fe de València està molt greu, té ferides cremades en el 100%. Res d'ella, i portem així ja una hora. Són diversos turnos i no sabem encara qui està dins i qui està fora. A les 6:20 de la vesprada han tret de l'Hospital de Gandia el ferit més greu. Té el 90% del cos cremat. Un helicòpter l'ha traslladat fins a la unitat de cremats de l'Hospital La Fe de València. A les urgències de l'Hospital de Gandia continuen arribant ambulàncies. A la pirotècnia dels germans Borredà no ha desaparegut el perill de noves explosions. Dramàtiques imatges i dramàtics moments els que ens arriben des de l'Hospital de Gandia. I paradoxes del destí. L'explosió a Rafael Cofer s'ha produït només dos dies després de l'últim accident pirotècnic al món. L'escenari, la localitat holandesa de Schende. El resultat, catastròfic. Oficialment són 15 els morts a Holanda, però hi ha 200 desapareguts que podrien fer augmentar la xifra de víctimes mortals. El país sencer està de dol. Aquestes són les imatges de la tragèdia. Més de 2 quilòmetres quadrats de cases i carrers destrossats al nord de la localitat holandesa d'Enschede. En un descampat s'amuntonen desenes de cotxes cremats. L'ambient desolador. El motiu, este. Són imatges de dissabte passat. Hi ha un incendi en un dipòsit de material pirotècnic. Comencen les explosions. Resultat tràgic. 15 morts, 600 ferits i 200 persones desaparegudes. Les tres famílies espanyoles que vivien ací estan bé, però s'han quedat sense casa. Els supervivents de l'explosió es pregunten com s'ha pogut permetre a la pirotècnia guardar 10 tones d'explosiu en una zona habitada. Anem a girar ja radicalment l'orientació i els continguts de les nostres notícies. Reunió d'alt nivell al Palau de la Generalitat. El ministre per a Escòcia del govern britànic, John Reid, ha vingut per a conèixer de boca del president de la Generalitat el model de finançament autonòmic que defensa Eduardo Zaplana. Escòcia vol inspirar-se en el senyor Rafael Cofer al costat de Gandhi. Més informació sobre aquesta i altres qüestions en la tercera edició. Bona nit, demà més.